Barcelona i San Francisco impulsaran una connexió amb avió sense escales. Les dues ciutats estan agermanades des del 2010 i aquest és un dels punts que han acordat per estrènyer més els vincles. Xavier Trias i el seu homòleg de San Francisco, l'asiàtic Edwin Lee, han acordat obrir vies de diàleg entre els dos aeroports per assolir aquest enllaç sense escales. Hem expressat la nostra voluntat de col·laborar en l'establiment d'una connexió de vol directe entre San Francisco i Barcelona. Això és molt important per nosaltres. Així s'ha recollit en el document que els dos alcaldes han signat i en el qual es comprometen a més a seguir col·laborant en àrees com la promoció del vehicle elèctric o la tecnologia mòbil.